van proposar fer un cara a cara amb Ada Colau. Vaig dir que sí. L'alcaldessa va dir que no. Prefereix debatre amb aquelles forces que no li disputen realment l'alcaldia perquè sap que això va de Colau a Maragall. Jo hi segueixo disposat. I vostè? Li pregunta a través d'aquest tuit el senyor Maragall. Però jo amb el senyor Maragall sempre estic disposada a debatre i a parlar, i ho hem fet ja en diversos debats i ho farem amb molts altres. El que passa és que sí que crec que és prioritari trobar-me en aquest cara a cara amb el Sertadi, amb Junts per Catalunya, perquè no només ara mateix és la primera força d'oposició del consistori, és que realment és el model oposat. Vull dir, jo vull fer pactes d'esquerres, aliances d'esquerres, per mantenir un model de ciutat que és oposat al que defensa la senyora Artadi. En aquest sentit, doncs sí que crec que té interès confrontar dos models de ciutat. Jo amb el senyor Maragall el que voldria és que deixés de fer governs com a la Generalitat amb la senyora Artadi i el seu partit i se'n recordés que és d'esquerres i que volgués fer governs d'esquerres. És curiós perquè el senyor Maragall en aquest tuit volia posar-la a vostè contra les cordes i, evidentment, vostè ha pogut contestar, però de retruc també es posa amb vostè, senyora Artadi, perquè el senyor Maragall diu que la senyora Colau només vol debatre amb aquelles forces que no li disputen realment l'alcaldia. Déu-n'hi-do, la unitat de l'independentisme, eh? Sí, sí. Jo crec que aquestes eleccions clarament no van de Colau a Maragall, perquè el senyor Maragall, i ahir mateix ho va tornar fent als esmorzars, es va tornar a oferir a pactar amb la senyora Colau. Sembla més Colau i Maragall que no pas Colau o Maragall. I, per tant, nosaltres també entenem que, doncs, que aquest debat, que aquest cara a cara, aquesta trobada d'avui, té molt de sentit. Clarament són dos models oposats, ho deia l'alcaldessa ara mateix, són dues maneres de fer diferents i, per tant, nosaltres encantats, ja ens hem trobat en altres trobades, en altres formats, i aquí som. Doncs els agraeixo a totes dues que hagin acceptat la invitació d'aquest programa i d'aquesta casa. Els proposem parlar del que vulguin, per descomptat, perquè el format de cara a cara facilita el diàleg entre vostès. Per tant, el meu paper no és que sigui secundari, és que hauria de ser totalment inexistent, excepte si alguna vegada els he de recordar que no parlin totes dues alhora, que això ja passa en els debats, perquè, si no, l'audiència no ho sent. Però vaja, sobre la taula podríem parlar, per exemple, de seguretat, que és l'element que vostè diu que la Generalitat està polititzant. I des de la Generalitat li contesten, senyora Colau, que és vostè qui polititza la seguretat. Què passa amb Barcelona i la seguretat o la inseguretat? Un minut per cadascuna i després van contraposant els seus parers. Sí, no, doncs primer comencem per la problemàtica. La problemàtica hi és, i concretament en l'àmbit dels furts, que en l'últim any i mig han crescut i són més del 90% dels delictes a Barcelona. I nosaltres ens hi hem posat des del primer moment, des del moment que es va veure que pujaven els furts. Això té diverses explicacions, té a veure amb l'àmbit judicial, té a veure amb la manca de presència policial. Barcelona està fent els deures, perquè hem augmentat 600 places d'agents de Guàrdia Urbana en aquest mandat, i en canvi Mossos d'Esquadra no en sumem ni un des del 2009, no? Quan la principal competència de seguretat és de la Generalitat. I això ja no és que ho digui jo, és que ho diuen els propis Mossos d'Esquadra, no? Que s'estan manifestant reiteradament davant de la Conselleria d'Interior. Ara en podem aprofundir i parlar de solucions, que sobretot hem de parlar de solucions, però jo quan recordo la responsabilitat que té la Generalitat, vull recordar que jo porto un mandat de 4 anys i que porto 3 consellers d'Interior. I malgrat les discrepàncies que puguem tenir, amb el conseller Jané i amb el conseller Forn, que per cert crec que hauria de poder estar aquí i sempre he denunciat que no hauria d'estar a la presó, amb aquests dos consellers d'Interior he tingut una relació de lleialtat institucional on ens hem esforçat per no fer polèmiques i buscar solucions cadascú des de la seva visió. En canvi, amb el conseller Buch, aquí hi ha hagut un punt d'inflexió, és a dir, amb el darrer govern que s'ha fet a la Generalitat de Catalunya hem tingut molts problemes, i amb el conseller d'Interior Buch és que des d'abans de l'estiu que li estem demanant més Mossos i ens va dir que Barcelona no necessitava policia. És evident que aquí hi ha una responsabilitat política. Senyor Artadi, vostè que fins fa 4 dies era també consellera de presidència, per tant, d'alguna manera representa el govern de la Generalitat. Què té a dir sobre aquesta qüestió de seguretat / inseguretat de Barcelona? Jo vull representar la ciutadania a banda de defensar o de posar de manera objectiva com són les coses, i és que és evident que la seguretat ha esdevingut el primer problema, la primera preocupació, perquè és la base del benestar, és la base de la igualtat. No hauria de ser un tema partidista, s'està convertint en un tema partidista en tots els àmbits i em sembla que és una llàstima. Els fets delictius a Barcelona en només 4 anys han crescut un 30%. Mai havia passat que en un únic mandat teníem aquestes xifres. No tenim un responsable polític de seguretat, i això és la clau del problema, l'inici del problema. No hi ha planificació, no s'hi creu.
i per tant no s'han fet els deures. La senyora Colau diu, no s'han fet promocions del cos de Mossos. És que jo he anat denunciant això, no només jo, sinó qualsevol que ha estat en el govern des del 2011, des que hi vam entrar, no hi ha hagut promocions de Mossos perquè hi havia un senyor que es deia Cristóbal Montoro que no ens deixava fer promocions de Mossos i per tant no n'hi ha hagut, igual que s'han retingut armes i material pel cos de Mossos i sempre ho hem denunciat perquè ens semblava una barbaritat i una imprudència per part del govern central. Però una cosa és que nosaltres, en aquest cas quan estàvem a la Generalitat, se'ns imposi no poder donar resposta que necessita la ciutadania i l'altra que dic, mira, com que tu no ho fas perquè no et deixen, jo no ho faig perquè, mira, no tinc ganes de fer-ho, decideixo posar-me de perfil i no agafar les meves responsabilitats. Una part no eximeix l'altra. Jo, precisament, no? Jo sé que hi ha moltes dificultats objectives i el tema de les promocions de Mossos el compartim i ho hem denunciat reiteradament. Ara bé, jo li recordo que el conseller Buch, quan va prendre possessió, va ser la primera reunió que jo vaig fer abans que amb el president Torra, perquè jo era conscient de l'urgència del tema abans de l'estiu, i al senyor Buch li vam plantejar que amb els efectius disponibles els havíem de reorganitzar per les problemàtiques que teníem de seguretat. I ell va dir que no feia falta policia a Barcelona. Va passar l'estiu ens va donar la raó i el senyor Buch va trobar la manera de trobar policia i vam fer un operatiu conjunt que va ser positiu al Raval i que vam tancar conjuntament Guàrdia Urbana amb Mossos d'Esquadra desenes i desenes de narcopisos. Per tant, es va demostrar que si hi ha voluntat política, encara que els recursos siguin limitats, es poden fer coses. Després, ara mateix hi ha una promoció de 500 Mossos a l'escola de policia. Porto mesos demanant el compromís de que aquest juny, com a mínim, 150 d'aquests Mossos d'Esquadra vinguin a Barcelona, perquè és que Mossos d'Esquadra no és que no haguem augmentat, és que n'hem perdut en aquests anys, perquè es van jubilant i no en reposen, i per tant cada cop són menys els Mossos d'Esquadra que tenim. O sigui que com a mínim en tinguem 150, i això, insisteixo, no ho dic només jo, ho diuen tots els sindicats de Mossos d'Esquadra i ho diuen els veïns de Barcelona. No, ho diem doncs, nosaltres també, però, ho hem demanat, ho hem denunciat cada vegada. Però per què no se'm respon a la demanda de 150 nosaltres Mossos d'Esquadra? Nosaltres ho hem demanat cada vegada. Fa mesos que ho he demanat. I li he de dir una última cosa, senyora Artadi. Sí. He convocat diferents juntes locals de seguretat com a màxima responsable de la seguretat. La darrera junta local de seguretat, amb aquestes dades tan importants, l'he canviat de data 3 vegades perquè pogués venir el conseller d'Interior. I ens va donar plantón, literalment, per anar-se'n a la Seu d'Urgell a fer unes declaracions on deia que no hi havia cap problema de seguretat de la Seu d'Urgell. Això com s'explica si no és en clau política? Perquè de veritat que jo honestament m'he esforçat per no fer cap batalla política del tema de seguretat, que crec que és molt delicat, però que el conseller d'Interior li facis una junta local de seguretat a Barcelona on tots estem d'acord que tenim problemes que hem d'abordar, canviïs la data per la seva agenda i se'n vagi sense previ avís a la Seu d'Urgell a dir que a la Seu d'Urgell no hi ha problemes de seguretat, a mi no em sembla normal, no sé vostè. A la junta local hi anava la màxima representació del cos de Mossos d'Esquadra, els que han de prendre les decisions. Era una junta per prendre decisions a nivell professional, no per fer-se fotos polítiques en campanya per dir tu més, sinó per prendre decisions des dels professionals, perquè els que prenen decisions sobre els operatius és la policia, no són els polítics, perquè vivim en una democràcia i el sistema funciona així. Vostè va anul·lar la reunió? Senyora Tali, no està ben informada perquè la reunió es va fer. La reunió hi anaven tots els màxims responsables i a vostès no els hi van interessar perquè a vostè el que li interessava era fer la foto. L'Estat deu més de 700 milions d'euros. Quan vostès negocien els pressupostos amb l'Estat, això sembla que a vostè no li importa i no ho condiciona. Hi havia un conveni que es va fer el 2011 de col·laboració entre la Guàrdia Urbana i el cos de Mossos d'Esquadra, que va ser pioner, que va funcionar molt bé i que des del 2016 que s'ha deixat anar. I, escolti'm, el que ha passat aquí amb el tema de seguretat és que com que no s'hi creia en la policia, com que no s'ha planificat, ara estem patint les conseqüències. I a Ciutat Vella, sobretot, s'està patint. I el 36% de la gent a Ciutat Vella ha patit un fet delictiu en el darrer any. 36%. Això són dades dels anys 80. Estem en aquesta situació. I aquí hi ha hagut una manca de lideratge polític. La seva mateixa regidora de Ciutat Vella va fer declaracions fa no res dient que havien trigat 3 anys en entendre que la policia era imprescindible a Barcelona. 3 anys. Clar, si vostès arriben, triguen 3 anys en entendre que la policia és important, aleshores què passa? Que no planifiquen, que no prenen decisions, que no recolzen a la Guàrdia Urbana. L'exemple clarament és que no hi ha un responsable polític de la Guàrdia Urbana i que, per tant, la situació es degrada. No hi ha lideratge, no hi ha efectius, doncs, no hi ha instruments. Fixi's, és evident que no estem d'acord, però hi ha dades que no són les que doni jo, sinó que les donen uns tercers i això pot ajudar a donar una mica d'objectivitat, no?
Ahir mateix era notícia en els diaris que fixi's si li donem confiança a la Guàrdia Urbana, que hem tancat un conveni laboral que feia dos mandats que estava pendent, que hem augmentat 600 places als agents de la Guàrdia Urbana, que hem posat més diners per fer hores extres i que Guàrdia Urbana ha augmentat un 15% les detencions respecte a anys anteriors. De fet, a Ciutat Vella, molts veïns i veïnes li explicaran que allà on haurien d'arribar Mossos d'Esquadra, i compte que no és culpa de Mossos d'Esquadra, perquè Mossos d'Esquadra tenim una excel·lent relació i col·laboren molt bé a Ciutat Vella amb Guàrdia Urbana. Però les directrius polítiques sí són importants, perquè prioritzen i poden prioritzar o no la ciutat de Barcelona. I és evident que el seu govern, senyor Artadi, no ha prioritzat la ciutat de Barcelona. I acabo amb aquest tema que deia de la confiança, que em sembla molt important, perquè per la seguretat, efectivament, s'ha de donar confiança. No? Miri si li donem confiança a la Guàrdia Urbana, que la notícia d'ahir és que 200 Mossos d'Esquadra estan fent proves perquè es volen passar a la Guàrdia Urbana perquè consideren que hi ha moltes millors condicions. Jo crec que això és un bon indicatiu. Mentre vostès tenen ara mateix manifestacions contínues de Mossos d'Esquadra davant de la Conselleria d'Interior, 200 Mossos d'Esquadra estan fent les proves perquè volen passar a la Guàrdia Urbana. Jo crec que això podria ser un indicador objectiu de fins a quin punt uns estem donant confiança i estem fent la feina i uns altres estan fent declaracions, estan pendents d'altres coses i no estan pendents de coses tan importants com la seguretat. Senyora Artadi, canviem de tema. Molt bé, crec que està clar que la Guàrdia Urbana no s'ha sentit recolzada, que la Guàrdia Urbana ha de tornar a fer de policia, que no és el que ha fet aquest mandat. Vostès al final d'aquest mandat hauran posat al carrer 160 nous agents de Guàrdia Urbana, 160 n'hauran posat. Això no cobreix ni la reposició de les baixes per jubilació, no hi ha hagut cap mena de planificació. Vostès, que sí que podien fer, no n'han fet, i de fet el seu primer any de mandat, el 2016, directament no van fer ni promoció. El tema de la seguretat es pot redreçar. Quan el Quim Forn era primer tinent alcalde, portava a la regidoria de seguretat, es van reduir els fets delictius un 15% en un moment que tot era molt complicat, que hi havia moltes necessitats a tot arreu, perquè era l'època dura de la crisi. Es van reduir un 15%, ara han pujat un 30%, i no només són els fets delictius, és totes les il·legalitats, l'incivisme, tot l'intrusisme professional que hi ha, el Llaunès, a les platges, a veure, anirem a veure com va aquest estiu, descontrol absolut del top manta, incivisme a tota la ciutat, voreres, metro, a tot arreu. Hi ha una sensació de que s'estan confonent el que són drets i el que són deures i que tot s'hi val a la ciutat de Barcelona. Són les 8:53 minuts, són 9:45 de nou del matí de Ser Catalunya. El dia que Ada Colau i Els Artadi estan confrontant els seus punts de vista, el dia que comença la campanya electoral també per les eleccions municipals, no només, però també per les municipals, aquesta mitjanit. Fins ara parlant de seguretat, que era la qüestió que l'alcaldessa Colau ha posat sobre la taula aquests darrers dies, instant els Mossos d'Esquadra a una millor col·laboració i, per tant, el govern de la Generalitat a participar d'aquesta col·laboració. Li ha respost també Els Artadi. I a partir d'ara canviem de tema per passar a l'habitatge, uns plantejaments que aquí em sembla que sí que tenen tanta o més confrontació que els plantejaments de seguretat. Tornem un minut per cadascuna de vostès perquè facin el seu plantejament d'entrada i després contrasten. Comença vostè, senyora Artadi, efectivament. Molt bé, doncs moltes gràcies. Jo crec que fa 4 anys, en gran part, i crec que amb un discurs que tenia una part positiva, que era posar al centre el problema que tenim de l'habitatge, es va entrar per resoldre, es deia que era una qüestió de voluntat política i al final no tenia res a veure amb voluntat política perquè ni existien els 80.000 pisos buits ni s'han fet els 8.000 pisos que es van prometre i per tant el que era la gran prioritat s'ha convertit en el gran fracàs amb un mandat que té més instruments aquest ajuntament que no ha tingut mai cap altre ajuntament de la història. Aleshores, a nosaltres el que apostem és per dues coses, per fer, i no per fer discursos, sinó per prendre mesures, perquè hi hagi consens també en diferents forces polítiques i a mig termini, i sobretot apostem en tenir una legislació pròpia, perquè aquí també patim del que és la legislació de Madrid, apostem per tenir una LAU catalana que actuï sobre la durada dels contractes, sobre la limitació al preu del lloguer, sobre les fiances i les garanties, sobre com fem servir l'índex de referència per fixar els increments dels preus de lloguer. I precisament avui en el Parlament, i jo això ho dic també com a diputada, aprovem una moció en aquest sentit, una moció que s'ha estat treballant des del Departament de Territori, des del Departament de Justícia, per tenir una política d'habitatge integral amb el seu finançament i sobretot també amb eines per tots els ajuntaments i l'àrea metropolitana de Barcelona. Senyora Colau. Doncs, clar, la senyora Artadi, jo entenc que evidentment ens demani les xifres de nosaltres, però també ha de donar compte de les seves xifres, perquè aquí hem estat totes dues governant per Barcelona. No només Convergència governava en el mandat just anterior al nostre, i per tant també ha d'explicar què no va fer en aquell mandat, sinó que durant aquest temps
se suposa que des de la Generalitat s'ha de governar per Barcelona, però la veritat és que han abandonat a Barcelona. I habitatge és un exemple claríssim. La competència d'habitatge és autonòmica, a Barcelona la compartim, però el 60% és responsabilitat de la Generalitat, i actualment l'Ajuntament de Barcelona té 72 promocions en marxa, més que mai a la ciutat, la Generalitat en té dues. La Generalitat està assumint al voltant del 20% de la política d'habitatge i nosaltres estem fent el 80% quan ens tocaria el 40%. Això què vol dir? Que estem fent la nostra part i la que no fa la Generalitat. Clar, davant d'aquest desequilibri estem fent més habitatge que mai. Hi ha més de 4.600 habitatges de lloguer social que estan ara mateix en diferents processos de construcció a la ciutat, però és evident que necessitem que les altres administracions facin la part que els hi toca, no? Quan vam heredar l'Ajuntament del senyor Trias, del govern del partit de la senyora Artadi, l'Ajuntament estava fent 300 habitatges l'any. Ara l'hem situat en 1.000 a l'any i el mandat vinent el volem situar en 1.500 a l'any. No? Hem posat la maquinària al màxim esforç possible, però evidentment necessitem, com deia, que la Generalitat faci la seva feina. El que també em sobta és que el partit de la senyora Artadi, no? L'antiga Convergència, ha votat amb el Partit Popular ahir mateix al Parlament de Catalunya, ahir mateix en contra de la regulació dels preus abusius del lloguer, perquè es presentava una moció on se li demana a l'Estat, que és qui té la competència directa immediata per regular els lloguers, perquè ara mateix la llei d'arrendaments urbans és estatal, es pot canviar, perquè nosaltres hem estat treballant amb el Partit Socialista perquè es faci aquesta regulació dels lloguers, i el partit de la senyora Artadi, l'antiga Convergència i Unió, van votar juntament amb el Partit Popular en contra de regular els lloguers. I ara em parla d'una lau catalana que nosaltres venim reivindicant des de fa 4 anys i que ara mateix és fum. Per tant, quan hi havia l'oportunitat concreta de regular el lloguer, voten en contra, però ara em diu que voldrien fer a Catalunya amb aquest futurible utòpic que no arriba mai. Sí, jo sí que demanaria a la senyora Colau que revisés les seves dades, perquè de les polítiques d'habitatge que es fan a la ciutat de Barcelona, la meitat s'està fent per part de l'Ajuntament i l'altra meitat s'està fent per part de la Generalitat. Mare perquè mera. Quan ella compta i fa els números, per exemple, es deixa fora tot el que són ajuts directes de lloguer a les famílies, suposo que això li sembla que és important, o les remodelacions dels barris. No compta, per exemple, que en cessió d'habitatges la Generalitat n'ha agafat i ha aconseguit adquirir-ne més de 4.300 i l'Ajuntament 250, en el tanteig i retracte, no l'esteu fent servir. I sí que, sobretot, li demanaria que revisés les dades. No pot estar dient que han construït 1.000 habitatges l'any quan n'han construït 800 en 4 anys. I aquestes són dades que venen del seu propi regidor. Doncs mira, és evident que no podem ara fer una batalla de xifres perquè l'oient es quedarà completament perdut. Jo el que demano és que les xifres que jo li he donat les reconeix el conseller d'Habitatge, Damià Calvet, i el president Torra. Una de les primeres coses que vaig fer després de reunir-me amb el senyor Buch, amb el seu nou govern, és demanar una reunió extraordinària d'habitatge del Consorci d'Habitatge que va presidir el mateix president Torra. I en aquella reunió es va reconèixer que la Generalitat només estava assumint el 20% de les polítiques d'habitatge. Vull dir que el seu propi govern ha reconegut un abandonament de les polítiques d'habitatge a Barcelona i les xifres són, insisteixo, aclaparadores. Tenen dues promocions d'habitatge en marxa a Barcelona. Nosaltres hem comprat centenars d'habitatges amb tanteig i retracte i amb altres fórmules. Hem posat una cosa que vostès no havien fet mai i es podia fer des del 2007. Hem posat finalment multes als especuladors, als fons voltors, a les entitats financeres, els hi hem plantat cara i quan tenen pisos buits, quan fan assetjament immobiliari, hem posat multes de fins a 3 milions d'euros, coses que a vostès els hi havíem reclamat i en 4 anys van ser incapaços perquè efectivament fan discursos a favor del dret a l'habitatge, però quan es tracta de confrontar privilegis i especuladors es tiren enrere perquè són susceptibles a les seves pressions. Jo insisteixo, no cal fer guerra de xifres perquè se n'havien promès 8.000 i clarament se n'han fet 800, per molt que vostè digui que n'ha fet 1.000 cada any, perquè la compareixença del seu propi regidor d'habitatge de fa escassament un mes diu obra nova 800 pisos, no diu 8.000 i no diu en cap cas més de 1.000 l'any. Les multes estan molt bé i les estan posant, però no n'estan cobrant cap, no serveix de res, no n'estan cobrant en aquest sentit, no n'estan cobrant les d'emergència d'emergència energètica, no n'estan cobrant en temes de consum. Per tant, ja vostè pot dir que les posa i que van molt bé i que tal, però la realitat és que després no funcionen. Sobre la regulació del lloguer, nosaltres n'hem parlat i n'hem parlat molt clar. L'Ajuntament ha de poder posar el preu del lloguer i ha de poder regular quines famílies hi accedeixen. Però això no es fa a cop de decretazo, perquè això és el que ja ha intentat París i sona molt bé, i jo entenc que a la gent li agradi, s'ha intentat a París i ho han hagut de derogar perquè no funcionava. Què diem nosaltres? Regular el lloguer? Sí,
mobilitzem sòl, posem el sòl en cessió perquè es pugui construir, i que es pugui construir més barat, i aleshores regulem el lloguer. Decidim des de l'Ajuntament quin ha de ser el preu, quines famílies hi han d'anar. Però el que no funciona és dir, doncs mira, tu ara privat, doncs ara tu no pots canviar les coses. No? És que això no funciona, funciona també amb incentius fiscals. Funciona donant-li instruments per fer-ho, però no a cop de ara tinc eleccions i ara li diré a una persona que té un pis que ja no, que no el pot deixar, no el pot seguir llogant en aquest preu. Perquè jo insisteixo, només hi ha dues experiències que hem tingut a Europa, que és París, que és Berlín, i cap de les dues ha funcionat. En canvi, sí que hi ha maneres de fer-ho, que és com ho estan fent Viena, que és com ho estan fent moltes altres ciutats europees, que és amb el lloguer assequible, que és imposant-ho des de l'Ajuntament un cop tu ja has participat en aquesta promoció. Saps què passa? Que jo crec que també aquí hi ha un tema, no? Més enllà de les xifres, efectivament, que els oients les poden anar a buscar a les pàgines web respectives, però hi ha un tema de credibilitat. Clar, nosaltres hem governat aquests 4 anys i hem situat a Barcelona com a capital d'inversió social a tot l'Estat i com a ciutat que fa més política d'habitatge, com a administració que fa més política d'habitatge a tot l'Estat, reconeguda a nivell europeu. Vostès han governat durant dècades a la Generalitat de Catalunya. Quin parc d'habitatge ens han deixat? Quants habitatges públics de lloguer social tenim a Barcelona i a Catalunya? Una misèria. És que no arriba a l'1%. Quin pressupost han destinat? I això no és del 155, això és de dècades de govern de Convergència i Unió, amb pactes amb el Partit Popular i amb el Partit Socialista a l'Estat, a favor del desnonament exprés, a favor de la liberalització, igual que de les reformes laborals i tantes altres privatitzacions i retallades que vostès han protagonitzat. És clar, que ara vulgui donar-me lliçons de lluita pels drets socials i de dret a l'habitatge, sincerament crec que no és gaire creïble. I tot i així no renuncio a que ens puguem posar d'acord en polítiques concretes, perquè ho hem de fer. Però també li dic que si parlem de models i de fracassos, vostès són responsables de dècades de governs neoliberals de dretes que ens han portat a la bombolla immobiliària i al desastre que ara mateix estem intentant revertir des de la ciutat de Barcelona. Sí, jo no dono lliçons a ningú, jo explico les coses com són, poso les dades, tampoc poso etiquetes a ningú perquè em sembla que no ajuden a entrar en el tema i ens quedem amb un debat bastant superficial. Certament hi ha hagut un fracàs de polítiques d'habitatge que precisament han passat per 33 anys de govern socialista a l'Ajuntament de Barcelona, que s'ha traduït de govern socialista amb el recolzament d'Iniciativa, que són els seus socis, i en casos també d'Esquerra Republicana, que s'ha traduït amb només tenir un parc d'habitatge social del 2%, que és irrisori comparat amb nivells europeus. Per què hi ha hagut aquestes polítiques? Perquè s'ha especulat amb sòl públic, s'ha venut i s'ha fet servir per finançar l'Ajuntament, i es venien els pisos socials, que és una barbaritat, que en lloc de posar-los a lloguer es feien de compra-venda i al cap d'uns anys, a més, es liberalitzaven i la gent després ho podia vendre en el mercat lliure. La primera persona que atura això és el que vostè li diu neoliberal, i es diu Xavier Trias. És la primera persona que atura i que promou que els pisos socials siguin de lloguer, i vostès ho han continuat fent perquè és la política encertada. Aleshores, deixem-nos d'etiquetes, deixem-nos de partidismes, però també deixem-nos de prometre a la gent coses que no són. A la gent no li pots dir, escolti'm, tothom que està tenint problemes no pateixi perquè hi ha 80.000 pisos buits a Barcelona i després no hi són. No se li pot dir, escolti'm, vostè que està esperant a més d'emergència no pateixi perquè jo ara faré 8.000 pisos amb un mandat i només fer-ne 800. La gent necessita solucions ja, i sobretot necessita que aparquem aquestes picabaralles del i tu més i ens hi posem a treballar d'una manera que superi partits i que superi mandats. Mira, última intervenció, senyora Colau, i entrem a la recta final. Una xifra més, només, perquè entengui, no? quan jo dic neoliberal no és una etiqueta buida, vull dir, vostès diuen que són business friendly, però és que són més que business friendly, són business salvatges, diguem-ne, la llei de la selva. No? Nosaltres, quan vam entrar a l'Ajuntament de Barcelona, què ens vam trobar? Se'n recorden de com vam iniciar el mandat? Amb manifestacions constants dels veïns i veïnes de totes les zones cèntriques de Barcelona, pel descontrol turístic ens vam trobar. O sigui, el mandat del senyor Trias i el senyor Forn va ser barra lliure per l'especulació. Quines inversions van fer? Reformes de luxe al centre de la ciutat, a Diagonal, a Passeig de Gràcia, zero inversió en els barris més populars i més vulnerables, abandó complet dels barris més vulnerables. Això és així, és perfectament demostrable. I milers i milers de pisos turístics il·legals, si parlem d'habitatge, per això no ho dic perquè sí, això, sinó milers i milers de pisos turístics il·legals. Vam entrar nosaltres i vam dir, s'ha de posar ordre. Vam aprovar un pla d'allotjaments turístics per regular i posar ordre i dir on es podia créixer, on no es podia créixer i com tancàvem els pisos turístics il·legals. Vostès van votar en contra d'aquesta regulació. Van votar en contra. Mm-hmm. La regulació va tirar endavant gràcies al suport d'Esquerra Republicana, del Partit Socialista. Quan es fan polítiques d'esquerres, la ciutat avança.
vam fer aquest pla d'allotjaments turístics que està sent un èxit i que ens ha permès tancar, entre d'altres coses, 5.000 pisos turístics il·legals que ens havia deixat el mandat del seu partit. Tanquem aquest bloc i entrem en el tercer. El tercer té a veure, òbviament, amb el que ho domina tota la política a Catalunya, que és el procés. I fins a quin punt el procés també marcarà els pactes postelectorals, després de la publicitat. Eleccions municipals 2019. Ser Catalunya. Ser Catalunya. Barcelona. Tornen els 8 dies del bricolatge de Brico Depot. Del 10 al 18 de maig, moble de bany amb lavabo i mirall inclosos per només 119 euros. Vine ara a la teva botiga Brico Depot. A Catalunya Plans us oferim petits preus per donar la benvinguda a la primavera. Aprofita els 24 dies d'estalvi del nostre fullet Garden Oferta. Plantes d'exterior i d'interior, complements de jardineria, decoració i mascotes. Estem a Sant Vicenç dels Horts, a 10 minuts de Barcelona. Més info a catalunyaplans.com. Catalunya Plans, el Garden Center per tota la família. Ei, Joan, gràcies. La meva mare ja és a la residència atesa com cal. Perfecte. És que Pensium és la solució ideal per persones que viuen al seu pis i han d'anar a una residència. A més, Pensium t'avança els diners i ho paguem amb el lloguer. Així no cal gastar els estalvis ni perdre la propietat del pis. Pensium. Informa-te'n a pensium.es. Sí, qui vulguin ser. Artistes, exploradores, músics, aventurers, inventores, cuiners, dissenyadores, campions... Amb les colònies d'estiu de la Fundació Pere Tarrés, tot és possible. Connecta't a peretarrés.org/estiu. Vacances per créixer. Vull divorciar-me. Quines opcions tinc? Quins advocats poden ajudar-me? Grup Legal, el gabinet d'advocats especialitzat en separacions, divorcis i tot allò relacionat amb el dret de família. A Grup Legal et resolem tots els dubtes legals a l'instant, sense cita prèvia i amb preus molt econòmics. 93 466 85 01. Ens adaptem a la seva forma de pagament. Gruplegal.com. Ui, que si has complicat crear una nova empresa. Les impressores, que funcionen quan volen, que sembla que tinguin vida pròpia. O els tòners, que s'imaginta que sigui groc i torno a ser jo qui ha de posar el paper. Que el teu gran problema per crear una nova empresa sigui barallar-te amb la impressora. Els graduats socials, experts en dret del treball i seguretat social, preparats per donar-te suport. Hi ha res millor que imaginar el futur? Conduir-lo. Reserva la teva prova per conduir el nou Audi e-tron. El primer Audi 100% elèctric. Al Saló de l'Automòbil de Barcelona. Vine a descobrir el futur de la mobilitat elèctrica de l'11 al 19 de maig. Més informació a Audi.es. Viu una experiència única al Camp Nou, un partit de rugbi de la Superliga anglesa. Dragons Catalans, un equip amb els nostres colors i el nostre himne contra els Wigan Warriors, guanyadors de vàries lligues. Descobreix el rugbi amb una gran festa el 18 de maig a 4:45 al Camp Nou. Entrades des de 15 euros a fcbarcelona.cat. Serà èpic. Els 40 Primavera Pop de 2019. Més artistes, més èxits, més festivals. Més de 20 artistes sobre l'escenari. Els artistes pop nacionals i internacionals més importants. Els èxits del moment. L'Escardívol de Rubí, dissabte 18 de maig. Accés lliure. Aquest any la primavera arriba molt pop. Organitza Ajuntament de Rubí, el patrocini de Carpas Drinking i amb la col·laboració de Muebles La Fàbrica. 9 i 9. Eleccions municipals 2019. Ser Catalunya. Comencen aquesta mitjanit, però aquest programa s'avança amb el cara a cara Ada Colau, Elsa Artadi, Comuns, Junts per Catalunya. Han parlat de seguretat, han parlat també d'habitatge i queda el tercer bloc. Com el procés ho marca tot plegat i com el procés pot condicionar els pactes postelectorals, perquè el que és evident és que, més enllà del que puguin dir les enquestes, els fets demostren que ja no és època de majories absolutes i els pactes són imprescindibles. A partir d'aquí, què es volen dir l'una a l'altra? Quines possibilitats hi han que vostès dues es posin d'acord des d'un punt de vista estrictament polític, de govern, i tenint en compte que vostès dues el que sí demostren, i em sembla que la nostra audiència això també ho està agraint, i els hi vull traslladar aquest agraïment, un fair play que no sempre es troba en aquests casos. No sé si el fet que totes dues siguin dones influeix, vull pensar que sí, i que porten també un toc de feminització de la política, senyor Artadi. Influeix, tot i que és veritat que no tots els homes són iguals ni totes les dones som iguals, afortunadament. Però sí que és veritat, i ho hem estat veient aquests dies amb debats,
que hi ha moments que els mascles, diguem-ne, es posen en plan mascle i que realment a la senyora Ana Saliente, la senyora de Colau i jo, doncs a vegades ens quedem una mica parades perquè això ens pot passar amb un debat amb la taula del tercer sector social, parlant de temes socials que a sobte s'enganxen amb un tema que no té res a veure en aquell moment i que a veure qui crida més i qui és més home i qui imposa més d'una manera que clarament no és cap a on ha d'anar la política, certament, avui dia. Comparteix aquest criteri, senyora Colau? Sí, comparteixo que efectivament ens hem d'esforçar tots plegats, que a més prou difícils han estat aquests anys i que tots, homes i dones, hem de fer un esforç per respectar el torn de paraula. I això no vol dir no confrontar idees, perquè crec que s'està veient que amb la senyora Artadi tenim models de ciutat i maneres de fer polítiques molt diferents. Però això s'ha de poder parlar tranquil·lament i amb respecte sempre. Molt bé, doncs parlin del procés, de la influència del procés i de com això pot marcar no tan sols la campanya, que és obvi, sinó també els pactes postelectorals. Doncs jo crec que sobretot és que hem de parlar de Barcelona, no hem de parlar del procés, aquestes eleccions són municipals, la ciutat de Barcelona a més és que és capital de Catalunya i és motor de Catalunya i sort que en aquests 4 anys tan difícils Barcelona ha exercit la seva capitalitat i ha fet de motor i ha mantingut, no?, un lideratge econòmic, un dinamisme que crec que ha estat clau perquè no es paralitzés tot el país amb la situació tan difícil que hem atrevessat. Sobre la qüestió nacional crec que la nostra posició és clara, no? Crec que efectivament responsabilitzem el govern del Partit Popular de no només un menysteniment, sinó una acció repressiva de judicialització de la política que ens ha fet molt de mal en general com a país, no? I que ha provocat situacions molt dures com les càrregues de l'1 d'octubre, com el fet de que hi hagin presos polítics, que encara que siguin els meus adversaris polítics sempre diré que han d'estar al carrer i que jo vull confrontar amb ells amb una taula com aquesta i no tenir-los a la presó. Dit això, també per part dels partits independentistes han fet grans errors, crec que s'ha mentit a la població, no?, prometent una cosa com si fos fàcil i no ho era, i concretament amb la declaració unilateral d'independència, que crec que a hores d'ara ja es podria reconèixer obertament que va ser un grandíssim error, que no respecta ja el govern de l'Estat, sinó respecta a Catalunya, perquè no hi havia una majoria social al darrere. No sé, a mi m'agradaria saber si la senyora Artadi descarta ja completament una declaració unilateral d'independència que crec que efectivament ens ha perjudicat i que és el que Barcelona sempre ha defensat, que és dir, hem de poder parlar de tot des del respecte, però també renunciant a posicions extremes que no tenen suport majoritari. Per tant, hi ha d'haver una negociació, una etapa de diàleg, i jo crec que això ho farem amb governs d'esquerres, no amb governs en clau nacional, sinó amb governs progressistes, i per això jo sempre interpel·lo, doncs, Esquerra Republicana, no?, que se'n recordi que és d'esquerres, que deixi de pactar a la Generalitat amb l'antiga Convergència i Unió, però malauradament doncs Esquerra Republicana també a Barcelona està dient ara mateix que voldria pactar en clau nacional. No? Jo crec que això és un error en general i és un error específic per Barcelona. Sí, certament ja no és moment de majories, ja han sorgit molts partits, aquí hi ha una crisi del sistema que és molt greu i que és molt evident i que també fa doncs, que en aquestes eleccions hi hagi 24 candidatures però que n'hi hagi com 7, 8, 9 que puguin entrar en el consistori. Això té a veure amb aquesta crisi d'estat que tenim, que afecta totes les institucions i que també es trasllada a la política. Certament en aquestes eleccions majoritàriament estem parlant de model de ciutat i quan estem parlant de pactes suposo que per això tenim avui aquest debat o aquest intercanvi d'opinions, perquè clarament nosaltres quan parlem de ciutat, i en aquest cas no té res a veure amb la independència, quan parlem de ciutat ho hem dit obertament, no governarem amb la formació de la senyora Colau, dels comuns d'iniciativa, perquè tenim models diferents. Barcelona ha sigut sempre ciutat de llibertat, ciutat de progrés, i per tant Barcelona ha d'abanderar aquesta reivindicació del 80% sostingut de la ciutadania de poder votar, de poder decidir què ha de ser Catalunya, que els catalans lliurement, democràticament, ho puguin decidir. I quan nosaltres, com a força independentista, i en particular jo mateixa, i ho dic sempre obertament, per mi no és un tema emocional, és un tema de progrés social, perquè per mi i per moltes de la majoria de la gent que està en el meu espai polític, perquè per molt que insisteixin, no?, en posar-nos etiquetes, nosaltres que ens hem trobat tots aquests anys governant, que qualsevol mesura que fèiem per tenir un progrés social, i amb eines que precisament també estan fent servir des de l'Ajuntament, no?, des de impost turístic, impost de pisos buits, a lluita contra el canvi climàtic i totes les eines que hi puguis posar, tots els controls, tots els beneficis que puguis posar, hi ha una desconnexió entre el que demana la societat catalana a nivell també sectorial, a nivell social i les institucions espanyoles, i per això nosaltres estem en aquest sentit.
és cert, i que des de la formació de l'Ada Colau s'ha donat sempre recolzament i s'ha criticat la repressió, però a nosaltres sí que ens agradaria que s'anés una mica més enllà, és a dir, si estem tots d'acord que ha d'haver-hi una solució política en el que és eminentment un conflicte polític, el que sí que ens agradaria és que també, doncs, com es podria dir col·loquialment, s'arremenguessin i també s'hi posessin a treballar, perquè jo quan negociava amb la senyora Carmen Calvo de com sèiem a la taula per treballar, i això ho fèiem de la mà d'Esquerra Republicana, amb qui compartim aquesta aproximació, ens hi vam sentir molt sols, i des de la part dels comuns, des de la part de Podemos, que estaven condicionant els pressupostos amb altres àmbits, que estava molt bé, en aquest sentit ens hi vam sentir completament sols. Doncs el problema és que això no és qüestió de declaracions, és qüestió de fer política, no? I aquest és el problema, que no d'un futurible, no? D'ella, a mi em sembla molt respectable que qui vulgui ser independentista, jo no ho soc, però el problema no és ser independentista o no ser independentista, el problema és com ens posem a la taula, com parlem, com acordem, i com també estem disposats a renunciar a posicions de màxims, perquè aquí no hi ha grans majories, per tant, ningú pot pretendre imposar la seva posició de màxims a una altra, no? I això és el que no veig per part de les formacions independentistes, que també les veig molt atrapades competint entre elles, no? A veure qui es queda amb el pastís gros de l'independentisme i arrosseguen a tot el país al darrere. I el fet és que amb aquest futurible que mai arriba d'una independència que tots sabem que ara mateix no té ni tan sols majoria social a Catalunya per recolzar-la, doncs amb aquesta situació de bloqueig tenim la Generalitat paralitzada. I, per exemple, nosaltres hem treballat pel diàleg, hem estat els més actius per fer una moció de censura i fer forta el Partit Popular, que era imprescindible per acabar amb aquesta situació d'excepcionalitat i començar a desjudicialitzar la política. Hem estat nosaltres qui hem liderat aquesta moció de censura. També uns pressupostos socials que Catalunya necessita. A mi em va decebre profundament que es bloquegessin els pressupostos per provocar unes altres eleccions, per tenir més mesos de paràlisi, uns diners que els serveis públics necessiten, que avui hi ha vagues dels estudiants per les taxes universitàries. Ahir protestaven totes les entitats de discapacitats per la manca de finançament i d'interlocució de la Generalitat, i això és cada dia, perquè portem molt de temps, de molt abans del 155 i de després, amb la Generalitat completament paralitzada, i hem de fer política, no podem estar... És veritat que la situació de repressió és injusta, però precisament per desfer aquesta situació, cal dialogar, cal fer política, cal arromangar-se i cal renunciar a posicions extremes, sí, que efectivament no tenen majoria suficient. Les taxes universitàries que vostè s'hi està fent referir estaven a les millores en el pressupost de la Generalitat, que vostès es van enfadar perquè no sé qui li va dir no sé què un dia en el ple del Parlament i van trencar les negociacions. I no parli de vagues, perquè demà tornem a tenir una altra vaga de metro, no havíem tingut mai tantes vagues en aquesta ciutat. Sí, va haver-hi el canvi del Partit Popular pel Partit Socialista i nosaltres hi vam ser i no ho vam condicionar. I què hem tingut a canvi? O sigui, no ens digui que nosaltres tenim posicions maximalistes. Nosaltres, per seure a la taula, el que vam demanar és que si parlés de dues coses, del reconeixement al dret a l'autodeterminació, això em sembla que no és una posició maximalista, això és un dret que té la ciutadania de Catalunya i nosaltres no som ningú per manllevar-lo. I dos, que hi hagués fi de la repressió. Això no pot ser considerat una posició maximalista. Aquestes van ser les dues condicions que nosaltres vam posar en el Partit dels Socialistes, ho vam fer públicament, ho vam fer privadament, vam tenir hores i hores i hores i hores amb la senyora Carmen Calvo, i no vam tenir cap recolzament vostre, no en vam tenir cap per dir, escolta'm, i a més no estàvem tancant res, estàvem negociant de com sèiem a la taula a dialogar, o sigui, estàvem en un estadi molt previ, no hem vist cap canvi del Partit Popular al Partit Socialista, tornem a tenir un nou exiliat, un nou artista que s'ha d'exiliar de l'Estat espanyol, vent-hi al Partit dels Socialistes, vam veure la policia espanyola entrant a casa d'alcaldes de matinada sense ordre judicial, també en un mandat del Partit dels Socialistes. Tot això no ha canviat. Mira, jo l'insisteixo, la denúncia de la repressió no només ens hi trobarà més que ningú, perquè, de fet, més enllà de les declaracions, l'Ajuntament de Barcelona és l'administració que més ha actuat per denunciar les càrregues brutals de l'1 d'octubre. Ens hem personat en totes les causes, hem aconseguit imputar a més de 40 agents i comandaments de la Policia Nacional responsables de les càrregues a les nostres escoles, que hem sortit a defensar des del primer dia. Per tant, actuem més que la Generalitat. El tema és que les declaracions no resoldran la situació política, que fa falta fer política, negociar, aprovar pressupostos. No té sentit aprovar els pressupostos de la Generalitat sense aprovar els de l'Estat, perquè efectivament venim d'un infrafinançament de molts anys, i ho tornaria ara per acabar a Barcelona. El que no pot ser és que denunciant la repressió o fent plantejaments maximalistes sobre la independència, el que es faci després
Perquè no és només un tema de pressupostos, és també de votacions concretes amb temes de fiscalitat, amb temes de regular o no regular el turisme. I vostès a Barcelona estan en contra de regular el turisme, estan en contra de la gestió pública de l'aigua, estan en contra, acaben de votar en contra, d'un dentista municipal que hauria de fer la Generalitat en el Sistema Nacional de Salut, però com que no el fa, fa Barcelona un dentista municipal i vostès voten en contra. Diuen que estan en contra del canvi climàtic, però voten en contra de la connexió del tramvia que permet treure 12.000 cotxes del centre de Barcelona. Què van fer vostès a Barcelona? Van privatitzar l'escola Bressol, financien la Fórmula 1 amb 16 milions d'euros dels nostres impostos i després diuen que estan contra el canvi climàtic. Van eliminar abusos de barri, van permetre el frau fiscal. Nosaltres hem aconseguit recaudar 70 milions d'euros de grans empreses que amb vostès no pagaven els impostos que els hi tocaven. I tot això no és culpa de l'Estat, és culpa de la seva acció o inacció política. Aleshores, no pot ser que en nom permanent del procés de la independència i de la repressió, que nosaltres també denunciem la repressió, però això no pot ser que amagui unes polítiques neoliberals de tota la vida que feien fa 30 anys i la segueixen fent avui a la ciutat de Barcelona. I està molt bé que ho denuncieu, i jo sempre ho he agraït, sempre, però cal anar més enllà. Si cal una solució política, cal seure per provocar aquesta solució política. Si els seus socis, tant a Barcelona, perquè a vegades, perdó el parèntesi, escoltem el senyor Collboni, tu, com si no hagués governat en aquest mandat i el seu partit no hagués governat mai a la ciutat de Barcelona. Tu, sembla que ell no tingui res a veure amb com està la ciutat. Amb això estem d'acord. Però aleshores passa també per condicionar en els seus socis de Madrid, que són els que haurien d'estar posant a sobre la taula una taula de diàleg, una taula de negociació. La democràcia no pot ser una situació maximalista. Nosaltres, clar que estem a favor de regular els sectors que s'han de regular. La primera persona que va posar que va aturar els pisos turístics va ser el Xavier Trias, no veu ser vosaltres. La primera, nosaltres vam estar treballant, perquè més jo hi era, perquè jo estava a la banda de la Generalitat. Vam obligar que hi hagués el número de registre, vam aflorar els pisos turístics i vam tancar els que eren il·legals. Vam dissenyar el web Aranya, que és el que ara se segueix fent servir. Hem fet la primera llei contra el canvi climàtic. Hem fet tota una reforma tributària, i això a alguns votants nostres segur que no els agrada, però he posat més impostos jo que els dos governs del tripartit junts. Però quins impostos? Doncs impostos per lluitar contra el canvi climàtic, per millorar aspectes de contaminació de l'aire, tant si és la indústria, tant si són els cotxes, tant si són els avions. L'impost de pisos buits, el nuclear, que hem hagut de batallar 3 vegades, perquè per tercera vegada l'hem de portar al Parlament, perquè tot i ser vigent a València, el govern espanyol decideix que no, que els catalans no el poden portar endavant. I escolti'm, la repressió la patim nosaltres cada dia, la patim, que no sabem encara quina tindrem de la llista de la Junta Electoral Central. Patim les clavegueres de l'Estat, que les hem patit tots. Ara tenim la persecució en el jutjat número 13. La mateixa gent que tenim en els nostres equips treballant està treballant un dia sí, l'altre està amb l'advocat i l'altre està declarant. Per tant, el que sí que necessitaríem, més enllà del discurs públic, que està molt bé i que li agraeixo, però més enllà d'això necessitem que es posin a fer la feina i que ajudin a realment a treballar en una solució política, perquè això no ho estan fent. Són les 9:24, hem d'acabar aquest cara a cara, entre d'altres raons perquè la senyora Artadi l'esperen per votar al Parlament de Catalunya. Això de les dualitats i compatibilitats encara en aquest moment, fins que no hi hagi eleccions, comporta també aquests riscos d'agenda en un plenari en el qual, per cert, s'acomiadarà la senyora Arrimadas. Què li diu vostè? S'acomiadarà la senyora Arrimadas, però s'acomiadarà, que per mi és molt més important, la senyora Laura Borràs, que ha sigut una gran consellera, una gran diputada i que ara anirà a fer feina a Madrid. I respecte a la senyora Arrimadas, ahir ja li va dir el senyor Torra, ha sigut la cap de l'oposició i el seu pas pel Parlament de fets, d'espectacles, cartellets i simbologia i coses estranyes que no són pròpies del Parlament de Catalunya, n'hem vist molt, ara, de fets, i de parlar de realment el que interessen en els catalans i no les són les picabaralles, d'això no hem vist absolutament res en aquesta legislatura. D'altra banda, vostè acaba de citar que demà, efectivament, torna a haver-hi vaga de metro, una vaga que els treballadors del metro estan mantenint en diverses jornades, moltes aquest mes de maig, i que té una sèrie de característiques. El motiu principal és la presència de l'amiant, però l'empresa diu que està fent tot el possible i l'impossible per anar-lo traient. Però també és cert, i s'ha de dir, que és una vaga que pateix la ciutadania i pateix l'usuari, però no pateixen els treballadors perquè l'apliquen d'una manera tan controlada que no els hi descompten res, perquè només l'apliquen a mitja jornada, i per tant, entre els torns i tots els, totes les consideracions que poden tenir des d'un punt de vista de conveni col·lectiu, fan una vaga que no repercuteix negativament en la seva economia i, per tant, no dic que s'hagi de posar en dubte la seva defensa
de la desaparició de l'amiant i dels riscos laborals que puguin córrer des d'un punt de vista de salut. Però, curiosament, em semblava, sempre m'havia semblat, que una vaga es feia com a última opció i, per tant, assumint les repercussions negatives que representa. Protesto i deixo de cobrar per la meva protesta perquè entenc que la finalitat és superior. No està passant això al metro de Barcelona. Quan s'acabarà, senyora Colau? Doncs, els hi pregunto totes dues perquè també la Generalitat, òbviament, té alguna cosa a dir perquè està present a Transports Metropolitans també. I, per tant, té presència, i la formació de la senyora Elsa Artadi té presència també a l'àrea metropolitana, que és d'on depèn precisament tot això. Doncs efectivament, o sigui, el dret de vaga és inqüestionable, no? I gràcies al dret de vaga hem avançat en molts drets, però també jo crec que hem de fer una crida al diàleg i al sentit comú, no? Sincerament, el tema de l'amiant és un tema que ve de dècades enrere, no? Perquè això està present a tota la ciutat, no només al metro, i efectivament s'ha d'anar retirant l'amiant de tot arreu. De fet, hem estat proactius i els hem dit als treballadors del metro que ho farem més ràpid del que ens obliga la Unió Europea i hi ha una planificació per fer-ho molt ràpid. S'està fent desamiantat i no només això, s'estan fent controls sanitaris exhaustius amb l'Agència de Salut Pública de Barcelona i, evidentment, el més important és la salut de les persones, tant dels treballadors com de la ciutadania que és usuària del metro. En aquest sentit, estem fent el màxim esforç, insisteixo, en un tema que ve de dècades enrere. I crec que hem de seguir parlant i hem de seguir fent veure que, efectivament, s'està fent tot el possible i que s'estan garantint les condicions de seguretat. Crec que la paraula diàleg és precisament el que ha fallat en aquest Ajuntament aquests 4 anys i això ho veiem amb les vagues de TMB, però ho veiem amb les reprovacions de l'actual Ajuntament, ho veiem quan parles amb qualsevol dels sectors de la societat catalana i barcelonina, tant si és esportiu, cultural, econòmic, del comerç, del tercer sector social, és igual, a tot arreu et diuen el mateix. Hi ha hagut un canvi, hi ha hagut un punt d'inflexió amb aquest nou Ajuntament i és que no hi ha consens, no hi ha voluntat del diàleg, només hi ha imposició, sempre ens trobem les coses fetes i com a resultat doncs passa el que passa, que no hi havia mai tantes vagues com tenim ara mateix. Em fa gràcia que digui això, senyora Artadi, com si no hagués governat mai el seu partit, que ha governat dècades en aquest país i ha tingut vagues i vagues i més vagues. Sí, mai com ara. En tots els sectors públics, vull dir que realment... Sí, realment governar... Com si acabés d'arribar. Al contrari, precisament nosaltres el que defensem és que és molt difícil governar, això és evident, perquè s'han de prendre moltes decisions, però és que les decisions s'han de prendre, que és el que no està passant, les decisions s'han de dialogar, s'han de consensuar, s'ha de creure amb la societat civil, s'han de creure amb els treballadors, s'ha de creure també amb les empreses, i per fer-ho s'ha de consensuar i buscar les solucions. Estem en un moment en què tot està canviant en el món, no només a casa nostra, i amb coses que no tenen a veure tampoc amb el procés, i per tirar endavant aquest país realment cal confiar en la gent i tirar endavant conjuntament. Em fa gràcia perquè vostès sempre parlen des d'aquest punt de vista, no? s'autoatribueixen l'economia, la prosperitat, l'eficàcia en la gestió. Nosaltres hem doblat la inversió social de l'Ajuntament de Barcelona, alhora reduint el deute de l'Ajuntament de Barcelona, tancant un conveni històric definit pels sindicats com històrics a tot l'Ajuntament de Barcelona, que portaven diversos mandats sense tancar conveni. El seu ajuntament del senyor Forn i el senyor Trias van ser incapaços de tancar conveni amb els milers de treballadors municipals i nosaltres ho hem fet, per tant, demostrant molt de diàleg. I nosaltres hem fet fins i tot acords amb la Generalitat que vostès tenen paralitzada. És veritat que ens hem entès més aviat amb Esquerra Republicana. Quan Esquerra Republicana ha volgut, hem fet acords importants i ho vull posar en valor, com recuperar la Model, com fer que arribi el metro a la Marina. El que lamento, i jo crec que així sí que està en joc ara mateix en aquestes eleccions, perquè efectivament s'ha de parlar de pactes, és que està clar que la senyora Artadi i jo representem models oposats, no? Però què passa amb les forces d'esquerres? Jo crec que aquesta és una ciutat progressista, una ciutat oberta, una ciutat feminista, orgullosament diversa, que necessita polítiques progressistes. Nosaltres esperem tenir més suport en les properes eleccions, però també estic preocupada i entristida per forces com el Partit Socialista, que diu que vol pactar amb Ciutadans, o Esquerra Republicana, que ara mateix s'oblida que és d'esquerres i governen vostès a la Generalitat, tant de bo que es puguin recuperar acords d'esquerres en aquesta ciutat. Que crec que el senyor Maragall li treu els trastos tot el dia. Jo crec que realment són molt importants aquestes eleccions, amb això estem d'acord, cal un canvi per redreçar les urgències que té la ciutat, per problemes que s'han creat que abans no en teníem, com en el cas de seguretat, per redreçar problemes que se n'ha parlat molt però que no s'ha solucionat, com en el tema d'habitatge, i sobretot s'ha de parlar de futur. Hem de decidir si avui
posem les bases d'un futur, d'una ciutat de vida, una ciutat que generi salut, una ciutat que generi prosperitat per tothom, perquè si no, no hi haurà benestar per ningú. Algunes últimes paraules, li tocaria a vostè tancar-ho, això? Encara no poden demanar el vot, perquè fins tècnicament... fins a mitjanit. Si no, apareixerà la Junta Electoral i els tibarà de les orelles. Ui, a mi m'apareixerà només... encara que no digui res, ja ho sé, això. Jo només tanco dient que per mi és un honor ser alcaldessa d'aquesta ciutat, és un grandíssim honor, i que en un context dificilíssim hem començat un canvi, hem situat a Barcelona com a líder en inversió social, hem fet polítiques valentes, hem confrontat privilegis per defensar drets fonamentals de la població, i que tant de bo, o sigui, volem no només reiterar, no, aquesta victòria el proper 26 de maig, sinó tenir més suport perquè aquestes polítiques valentes de canvi i de progrés puguin impulsar-se encara més força en un segon mandat. Senyores, moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació, gràcies per el seu bon joc, el seu fair play, i que tinguin molta sort i molts èxits totes dues. Moltes Ada Colau, gràcies. El Sartadi, moltíssimes el Sartadi, gràcies a vosaltres. Ada Colau, Junts per Catalunya i els Comuns, cara a cara, el dia que comença la campanya electoral, aquesta mitjanit, 9:31 minuts.